Rubí acompanya al llarg de tota aquesta campanya i al llarg de tot el mandat tant a la Generalitat com a les altres institucions, el nostre partit, la nostra força política, en aquest cas Junts per Catalunya, i bé, tenim una excel·lent oportunitat avui per poder-li acabar de transmetre la nostra força, el nostre acompanyament, perquè el diumenge efectivament hi hagi un èxit electoral, i a la vegada, com no, aprofitarem també avui per explicar-li una mica el nostre projecte rubinenc, perquè és amb el que creiem fermament. En aquests últims moments de la campanya tan important per nosaltres, aquesta campanya en la que parlaran una altra vegada les urnes, parlaran els vots. Les urnes és el nostre terreny de joc, és el terreny de joc de tots els que des del 1 d'octubre estem reivindicant la independència de Catalunya i el mandat tant del 1 d'octubre com del 21 de desembre. Per nosaltres és importantíssim que el projecte nacional que representem tenyim el país de groc. I per tant, molta sort, Jaume, molta sort en la campanya també municipal que fareu. Jo necessito i necessitaré que els alcaldes i alcaldesses d'aquest país, com sempre han fet, un dia vinguin al Palau de la Generalitat amb les seves vares d'alcaldes i alcaldesses i diguin que estan al costat de les institucions catalanes i del país. Estic molt esperançat, penso que guanyarem i tota la força i tota l'esperança per aquest país. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies.